8, continuem en directe, així a 11TV, és dilluns i és moment, com sempre, de la nostra tertúlia política. Ja tinc així els nostres amics i amigues, col·laboradores. Comencem per la meva dreta, Borja Marí, Partit Popular, què tal, com estàs? Molt bé, el Nadal bé. El Nadal perfecte. Sí, en la família i menjant molt, que és el que toca, no? Pere Gago, Compromís, tot bé? Molt bé, estem molt bé. El Nadal també bé? Sí, estava molt bé. No, és que jo enseguida començo en la ESO i no, ara ja no, ara ja han passat les eleccions, no? Ara ja han passat les eleccions. Maria Suc, PSPB, què tal, com estàs? Bona vesprada. Benvinguda de nou. David Martínez, de Poble, què tal, com estàs? Molt bé, disfrutant del Nadal. Bueno, bé, el Nadal bé, no? Ja han menjat tot el que tenien que menjar, no? I ara... París que estiga d'estiu. Tu París que estigues d'estiu, sí que és de veres. És molt calorós, David. És la tertúlia que... Tinc clar. Va preparar. Encara que també vos dic una cosa, estem en uns dies que s'estan millor en les terrassetes. No fa massa... Pues sí, la veritat és que sí. Lo de la climatologia, la veritat que no sé, ara estaven comentant, no? A veure si neva, sí, pues sí. Bueno, si no va nevar, el tenim clar, no? Però bueno, a veure si neva en alguna estació d'este país, no? Que n'hi ha molt la manta a l'esquí, a les snow i aquestes coses, no? I també tenen dret a disfrutar. Bé, el que no sé si estan disfrutant, no sé si estem disfrutant, anem a la formació del govern, després de les eleccions del 20 de desembre. Estan en plenes, si no negociacions, contactes en les diferents formacions polítiques. Avui el president del govern en funcions, Mariano Rajoy, s'ha reunit amb Rivera de Ciutadans i amb Pablo Iglesias de Podemos. Més o menys ja sabíem, no?, quina anava a ser aquesta resposta, no?, respecte de Pablo Iglesias a Rajoy, no? Està clar que ho ha dit Pablo Iglesias, que vamos, que no entra, no?, en el seu esquema, no? Sí, no, el que ha dit quan ha acabat és que no, crec que ha sigut literalment que no va deixar governar el PP ni per activa ni per passiva, crec que ha sigut que resumís molt bé l'hora i mitja que ha estat reunit amb... Hora i mitja encara, segons ha dit Pablo Iglesias, que en 2 minuts l'ha dit que no. Sí, sí, han dit que han estat parlant de temes generals i... I de l'oratge. I de l'oratge. Que és un tema molt recurrent, veritat, quan no se té que parlar. Ara parlarem de Pedro Sánchez, que ahir va ser el comitè del PSOE, també s'ha parlat moltíssim, ahir se va parlar moltíssim, i en un principi una de les conclusions, Maria, que pareix ser, o que ha comentat Pedro Sánchez, que rebutja negociar amb la integritat d'Espanya. Comentaven que una de les línies roges de la formació de Podemos, sempre referint-se a un possible pacte entre entre PSOE i Podemos. Una línia roja de Podemos era el fer el referèndum per la independència de Catalunya, i pareix ser que des del Partit Socialista no estan disposats a continuar parlant o que hi hagi un pacte del mateix, no?, si no se lleva esta línia. El mateix dia de les eleccions, Pablo Iglesias va eixir en la tele fent unes declaracions i ficant les seues condicions per a un pacte, no? Jo no sé si aquestes seran les seues línies roges, però les condicions les va ficar damunt de la taula i el Partit Socialista s'ha manifestat totalment en contra de tindre que acceptar això com a una exigència, sobretot perquè el tema del dret a decidir de Catalunya és important i n'hi ha que abordar-ho i n'hi ha que ficar-li solució, però no és un dels principals problemes que preocupa als espanyols i a les espanyoles, i als valencians tampoc. Aleshores, les nostres línies roges van encarades a altres temes que creguem que sí que es preocupen més, i per suposat volem donar solució al tema de Catalunya, però no obrint ahir una porta o no posicionant-nos a favor de l'autodeterminació. Sí, jo crec que, per exemple, una de les coses que ha tractat avui Pablo Iglesias amb Rajoy ha sigut també dir-li que Compromís Podem és el moment tinga grup parlamentari propi al Congrés dels Diputats, i bueno, jo és que penso que a banda, és que, per exemple, Pablo Iglesias després el mateix 20 o el dia següent han parlat, però crec que jo crec que ha donat més temes per a pactar o dialogar, com la llei d'emergència social que vol tractar, o acabar les retallades, llevar la reforma laboral. Crec que n'hi ha més temes i no centrar-se només en el tema català i no utilitzar-lo com a arma de combat, sinó com a argument per a parlar. Crec que si anem per ahí anirem per bon camí, perquè, per exemple, avui, per exemple, que ha parlat, crec, en una entrevista
Pérez Tàpies del Partit Socialista, dient que pensa que aquesta actitud a lo millor dins del Partit Socialista atacarà Podemos per el que està demanant, que és un referèndum consultiu, que diu que ja ho diria el PSC de Pere Navarro fa anys. Entonces, pensa que no n'hi ha que utilitzar-lo només com a arma arrojadiza contra... Crec que n'hi ha, sobretot la llei d'emergència social, crec que és o l'atur o la corrupció, crec que són temes que ara n'hi ha que parlar, n'hi ha que centrar-se en això, i el tema de Catalunya també. Però no centrar-se només en això, sinó parlar de tot, perquè jo penso que s'hi pot veure un pacte d'esquerres a l'estat espanyol. Sí, jo penso que també, però marca aquest dia, com el dia de les eleccions, com a molt significatiu que les 4 línies que va fer eren totalment inalcançables en el panorama que teníem de fragmentat, que va ser reforma del sistema electoral, la Constitució i el referèndum en Catalunya. I és clar que nosaltres volem que la gent participi i decideix que hi tindrà dret a decidir, però és un referèndum no vinculant que ja se va fer en Catalunya i que ara què s'està demanant, un altre no vinculant o un vinculant? Vull dir, és que això ja no és de deixar córrer la pilota o tirar pata endavant, sinó que estem parlant de ficar solucions a problemes reals. I bueno, penso que jo destaco aquest dia perquè el dia de les eleccions perquè va ser prou significativa les condicions tan dures i sobretot tan difícils d'aconseguir conforme el panorama polític, però per això estem, per a pactar, per a entendre'ns i per a dialogar. Però en aquesta línia en concret penseu que Podemos pot cedir? A veure, Ui, quanto suspiro! No. Jo crec que amb el recolzament que ha tingut en algunes comunitats, sobretot en Catalunya, és que sobretot a Catalunya... En Comú Podem, el recolzament de Colau, a veure, tots sabem que, per exemple, en Comú Podem n'hi ha gent que és independentista i n'hi ha gent que no és independentista, i per això ell aboga per un referèndum, entonces sí que pot, jo crec que cedir, jo crec que se pot parlar tot, o sigui, jo crec que se pot parlar, no va cedir, però se pot parlar, igual que se pot parlar la llei d'emergència social, la reforma, se pot parlar moltes coses, que pense que és el moment de pacte, igual que el que ha proposat, perquè a banda de la llei d'emergència social també ha proposat un president de consens, perquè n'hi ha un govern d'esquerres, que no siga potser ni de Podemos ni del PSOE, o potser ha sigut antes del PSOE, però un president de consens per a poder equilibrar, perquè el que no es vol des de Podemos i des de Compromís Podemos en el moment és que seguís governant la dreta, que seguís governant Rajoy o en un possible pacte amb Ciutadans. No volem això, volem que n'hi hagi un govern d'esquerres. Jo és que el que pense, o sea, lo que està passant més allà dels temes concrets de Catalunya i tal, penso són excuses, el que està passant és una lluita de poders. Podemos tracta de menjar-se el PSOE tracta de que no se'l mengi, estan ahí barallant-se a veure, el PSOE tracta de sobreviure, perquè clar, pactar en Podemos pot implicar que cada vegada Podemos li mengi més espai, no pactar pot implicar que la gent diga pues vote a Podemos perquè faig això, o al revés, pues vote al PSOE perquè ja veig que no se poden entendre. Entonces realment jo penso que aquestes coses són excuses, entre cometes, però sí, si no haguera sigut aquesta cosa, haguera sigut qualsevol altra, de que volen no pactar, volen anar a noves eleccions, però volen quedar un damunt de l'altre per a dir que no s'ha pactat per culpa de l'altre, així que me tens que votar a mi. Però penseu que és més factible si se forma govern que sigui una formació d'esquerres que el Partit Popular? Jo crec que així la clau és la del Partit Socialista. Jo sí que crec que és molt significatiu el que comentava el senyor Pablo Iglesias el mateix dia de les eleccions parlant sobre el tema de Catalunya. En les eleccions catalanes se quedaran en una espècie d'indefinició i no van treure els resultats que esperaven, han apostat d'una forma més decidida. I també recordar que el pacte entre Podemos i el Partit Socialista també necessitaria d'alguns nacionalistes, ja fora els catalans o els bascos, que no acabaria ahí. O els dos. O almenys un d'ells. Crec que la combinació és prou difícil. El senyor Pablo Iglesias pareix que s'ha enrocat en aquest tema i al senyor Sánchez li tocarà decidir. Jo crec que, i jo ho defensaré sempre, que nosaltres tenim la millor alternativa per a l'immobilisme de Mariano Rajoy davant del tema de Catalunya i davant el tema de l'autodeterminació, que és apostar ja de veritat per un sistema federal. Jo crec que és el moment de fer-ho i nosaltres tenim el projecte que jo crec que això sí que podria ser una arma o un argument de consens. Sí, jo crec que n'hi ha que no centrar-se en el tema... Jo crec que n'hi ha que parlar del tema de Catalunya, però crec que ara mateix també s'han proposat més coses, s'han proposat més propostes a banda de Podemos. Crec que centrar-se només en això i ficar com
com a excusa de no vull per lo del referèndum en Catalunya, jo penso que n'hi ha Ja, però bueno, pues aleshores no és el que s'ha parlat avui, sí, no? no? O sigui, és a dir, que pareix que no hi hagi més problemes al país que el tema Per això t'he dit que n'hi ha més problemes i que No, no, i hi ha tant. que abordar aquests problemes i amb la llei d'emergència social o les reformes que se podrien aplicar a acordar acords per aquesta llei o per algunes lleis. Crec que és el moment de dialogar i no n'hi ha que centrar-se només en el tema Jo català. em pregunto, no? Si nosaltres fem una aposta forta per un sistema federal en el que Podemos baixa del burro i creu realment en que és la millor alternativa possible per a aquesta solució, em pregunto què pensaria Ciudadanos o el Partit Popular respecte d'aquest sistema. Perdona, Quina posició adoptaríeu si n'hi haguera una aposta pel sistema federal? Perquè per molt que nosaltres apostàrem, necessitaríem un pacte de totes les forces per a poder reformar la Constitució. Sí que és veritat que el PSOE parla moltes vegades del sistema federal i moltes veus, sobretot estrangeres, al sistema espanyol el consideren un sistema quasi federal o el més paregut a Alemanya sense arribar a tindre aquest nom. Al fi i al cap, si el que se busca és canviar el nom a soles, crec que tampoc anem a solucionar ningú problema, però sí que estaràs d'acord amb mi que el sistema espanyol té poc de descentralitzat o inclús se pareix més a un sistema federal com pugui ser Alemanya que a un sistema centralista com pugui ser França. Sí, però n'hi haurà que completar-lo. Però quins canvis propon el Partit Socialista? Que sempre se sent moltes vegades, inclús el senyor Sánchez així moltes vegades dient, parlant del sistema federal, però mai ha concretat què serien els canvis que se durien a terme palpables o tangibles o que la gent pogués arribar a entendre que se va canviant respecte a l'estat d'autonomies que avui en dia es denomina la Constitució. Sobretot és acabar en les duplicitats, un repartiment clar de competències i un tema de redistribució del finançament. Jo crec que és imprescindible, jo crec que així en València ho estem sofrint i penso que en Catalunya un dels motius per els que s'anima la gent al tema de l'autodeterminació també se podria solventar en això. És més sobirania. Per exemple, això implicaria, per exemple, que és un tema que jo personalment defenc i damunt el meu partit també, els valencians i damunt totes les autonomies ara que passarien a ser estats en aquest moment tindrien capacitat de recaptar els seus propis impostos i gestionar-los ells i després una part a l'estat central, com ara fan Navarra, que com està muntant ara, vull dir, jo el que sí que no vull que és fer un estat federal i que sigui asimètric, en el qual com estem ara, que alguns tenen uns privilegis que altres no. I damunt València, que històricament podríem tindre-los, que no pense que sigui justificació, però la simetria no sols, la simetria no se medeix per tema de privilegis o per tema d'un sistema foral, això és el que tenim ara mateixa. Clar, ara mateix és asimètric. Si se fa un estat federal... Tindria que fer una simetria justa i redistributiva. Vull dir, ja jo crec que és algo que podem parlar-ho així, però això s'ha d'abordar i fer un llarg procés constituent si decidim obrir la Constitució. Jo crec que és algo que solucionaria molts dels nostres problemes i jo crec que a llarg termini és que anem a acabar ahí. I eleccions anticipades se poden plantejar? També se podrien plantejar. Perquè també se parla de que és una opció... Veig que és el més probable. Jo crec que la gent, si n'hi hagueren eleccions, tornaria a votar pràcticament... Igual, d'acord. Bueno, depenent, però el que vull dir és que el panorama seguiria estar fragmentat. En compte de 4 partits, possiblement 3. El que espera la gent és que ens entenguem que han votat en el cor, en la mà o han votat en el cap com volgut, però crec que esperen un poc més dels polítics i de que s'arriben a acords i que ja no estem simplement de fer un pacte de govern, sinó de vegades fer pactes concrets per a temes concrets i jo crec que això és el que la gent està esperant. Sí, és que jo, per exemple, les enquestes que s'han fet després de les eleccions que han preguntat què esperen ara els ciutadans i el 60 i pico per cent, el 70% ha dit que vol una coalició de partits que governen Espanya, per això dic que la coalició d'esquerres jo crec que tindrien que apostar fort i no celebrar unes eleccions anticipades, perquè clar, segons en els demés partits, potser dins dels partits també diu uno que sí que volen els certificats, uns altres que no, o sigui, fins dins dels partits n'hi ha diferents, n'hi ha punts de vista en aquest sentit. Jo crec que se té que abogar per un pacte d'esquerres.
Jo crec que així s'ha pogut, així en la Generalitat i És que jo crec que també és a nivell estatal. potser Vull dir, l'espill... és una nova cultura, no? Sí. Perquè mai havíem viscut pues, aquest tipus de governs o de pactes o aquest tipus de consensos. Jo crec que hem començat a aprendre, no? I a culturitzar-nos d'aquesta manera i pues, tenim que seguir endavant, que és al final el que la gent està desitjant. Fer un estil, no? Un acord, per exemple, del Botànic, que se van agarrar 7-8 mesures, que diu, això és la hoja de ruta que anem a La hoja seguir. de ruta, la base. La base. Entonces, se podría hacer igual al nivel, no sé, acord del Botànic, acord de la Cibeles, acord de Neptuno, me dan igual, pero bueno. Entonces, ficar unes bases y seguir unes bases crec que sería el primer punt de partida que se tendría que aplegar per a fer un pacte d'esquerres. Borja? Jo la veritat és que crec que si les eleccions hauria de ser l'últim pas perquè els ciutadans han expressat la seva voluntat i voldran que la seva voluntat es complisga. És de veres que la gent ha votat en la idea de, més o menys, ha votat en la idea de pactar o d'arribar a acords o ententes i pense que unes segones eleccions serien com una segona volta encoberta i no reflexarien realment la voluntat que avui en dia n'hi ha al Parlament. Els pactes, doncs, veurem el que s'arriba. La veritat és que tal és un dia, pareix que vaig a veure un pacte d'esquerres, te xites i pareix que allí no vaig a passar res. Veurem al Bueno, però final... que sí que pareix que n'hi ha pactes d'esquerres, és a dir, Sí, el al Partit final, Popular, el tema no arriba als ciutadans, no? I evidentment... La clau, com tot... Jo crec que per això el Ciutadans està jugant amb el xoc de... Pues, No, se Ciutadans juntem els tres i no n'hi ha unes altres... Perquè ell veu que si se fan unes altres eleccions anticipades és el partit que més perd. Si se fan unes eleccions anticipades, Ciutadans és el partit que més perd perquè mirant-lo així diu per què vaig a votar a Ciudadanos si el PP és el que treu més? Pues torna el vot al Partit Popular. Pot haver aquesta sensació de gent que ha votat a Ciutadans, entonces és el que menys i és el que més està plantejant per un govern d'estat, que se junten els partits constitucionals... Està intentant tornar a jugar al centralisme, de dir entre dreta, esquerra, jo faig ahir la unió, jo soc la pasta con ells, i jo crec que... Bueno, però Sánchez també ha manifestat que no va pactar ni li va donar l'opció de que Rajoy siga president. L'abstenció, que és el que li dona... L'abstenció, no? I Albert Rivera a mitad de desembre dient no, mai pactarem en PP o PSOE perquè és una tal, com a molts s'estendrem tal... I ara ja... 15 setmanes després, saben-ho. sí, un pacte entre PP, PSOE i Ciudadanos, tal... A mi el dia de les eleccions un apoderat de Ciudadanos me va llegir una carta que envia el dia antes de les eleccions d'Albert Rivera dient el mateix discurs que havia dit l'últim dia de campanya de no, nosaltres si guanya el PP o el PSOE la força més votada, nosaltres s'abstendrem. I ara és el primer que vol governar amb ells, que era governants que ells deien que era vella política, perquè Ciudadanos també ho ha dit. Entonces, se contradiu, per això jo penso que seria el partit que menys voldria les eleccions anticipades. Bueno, doncs veurem què passa, anem a tindre dies, crec que és el dia 13 de gener, no? Quan s'ha de conformar, el 13 o 14, me pareix, les Corts, el 13 de... 2 mesos des de... Ara, tinc que dir, tu has dit lo de la segona volta encoberta com si fos algo roi. No ho veig mal. Pense que la segona volta que en Espanya no existís tindria que existir. Escolta, m'aneu a perdonar respecte aquí, perquè vaig llegir ja no sé on llegis les coses, no? Però sé que un confidencial que pareixia, que bueno, el vaig a soltar encara que estem en directe, però bueno, no és d'una font molt fiable, no? Però bueno, de que sé que n'hi havia una reunió, n'hi ha reunions entre... nomenaven a Felipe González y a Margallo de pegarle una volta a la llei electoral per a fer una proposta, no?, de que en este país hi hagi segona volta. Sí, jo he vist la notícia que era Felipe González vol canviar les lleis per a fotre, entre comilles, a Podemos. Que jo també ho he llegit i tampoc... De totes formes, els sistemes de doble volta sempre afavoreix el bipartidisme. No sé per què... Al revés, te permet... O sigui, de fet, exclou en la segona volta totalment els partits minoritaris. Clar, però permet que tu, la primera vegada que votes, el teu partit o la teua idea tingui el recolzament que realment té en la societat, perquè ara mateix la gent vota en por de m'agradaria votar a estos, però segurament no podran, vaig a votar a estos i que se van a governar. La segona volta és el poble el que el que se diu el voto útil, no? Que tant apel·len els grans partits per a tindre aquests vots i carregar-se els partits xicotets. Al final són sistemes. Així, en cap que en la segona volta tornen a eixir aquests, el partit xicotet que no ha plegat pot dir mira, no ha plegat, però quasi aplegue. A la següent, si me voteu, puc aplegar. Però se queden sense representació. O sigui, se queden sense... Però de l'altra forma també, perquè directament de l'altra forma se queden sense...
La segunda vuelta te permet que en la primera se volta... queden sense governar, però sí que tenen representació en el Congrés o en el no. Parlament. Bé, bueno, veurem què passa en estos dies. També va estar, la veritat que no parem, o sea, i això que dilluns que ve no tindrem tertúlia, ja veurem què passa, no? Però un dilluns que no... Que mos cridaràs. Encara mos cridaré, corregents. Tertúlia extraordinària. Tertúlia extraordinària per a veure què passa, però sí que és de veres que, bueno, que vulguis que no. I al final és el que hem comentat i comentàvem abans d'eleccions, és a dir, la política sí que interessa este país, és a dir, i en els debats hem pogut veure la gran audiència que s'han aconseguit i és perquè evidentment t'interessa i tot el món està un poquet pendent de veure què passa, perquè el que sí que està clar que sigui una coalició d'esquerres, que sigui el Partit Popular, el que també se'ns necessita en aquests temps és una estabilitat governamental per a poder eixir de la situació en la que estem. No? Tampoc se pot donar, tampoc podem estar mesos sense tindre un govern, no? En Bèlgica porta més de 500 dies. Malauradament la situació econòmica de Bèlgica no és la nostra. I no passa res, el país no s'ha fonat. Vaig escoltar jo en la ràdio que deien que per la situació que està ara, quan se van plantejar les eleccions, un muntó de capital o coses que estaven entrant de projectes i tal s'han parat o s'han anat a altres puestos perquè no saben el que va passar així i no... Perquè, clar, la inestabilitat política sempre fa que el capital se'n vaja. Sí, se'n vaja. Bé, bueno, a nivell més local, més provincial, aquestes dades és el que passa, que para un poquet l'activitat, però se poden fer referència a dues notícies, una referent a les eleccions del 20D, que se va comentar que potser, degut als resultats trets per Compromís, Podem, és el moment, es podria produir un canvi al Consell. Si entrava Podemos. Si entrava Podem al Consell. Sí, crec que, avui ha sigut que l'entrevista que l'han fet a Mònica Oltra també, crec que en el Levante, i crec que ho portem repetint que no va produir-se ningú canvi en el Consell. Crec que des del primer moment se va dir que se quedaria al març el que passaria i si seguiria governant els 4 anys, que per això s'ha fet l'acord del Botànic se firmà per a governar els 4 anys. I de fet és que Montiel mateix en una tertúlia on estava Manolo Mata, que és el portaveu, li va dir que no tenia interès en entrar en el dintre del Consell, va dir, qui no vol no anem a obligar-lo, no? I respecte, perquè també va ser notícia, crec que no m'enganya si va ser el dia 24 o el dia 23, unes paraules d'Isabel Bonich, on deia, el presidenta del Partit Popular Comunitat Valenciana, on deia que la seva rival és Mònica Oltra i no Ximo Puig. Pues bueno, vale. I van ser les paraules d'Isabel, no? Bé, per a nosaltres sí que tenim clar qui és el nostre rival, que és el Partit Popular, i entre ells Isabel Bonich. Si ella no ens veu així, no ens veu com un risc, perquè al final nosaltres som el primer partit que estàvem en l'oposició, si no ens veu com una força important, aleshores jo crec que té un problema d'estratègia. Però sí que és de veres. Borja? Exactament, no va parlar d'això, sinó considerava que la seva rival política o la figura política més important era la senyora Oltra. Com a figura, no? Com a figura, sí. Suposa que perquè era la política millor valorada del País Valencià, suposa que seria... Ara m'aneu a perdonar, com a ciutadà normal, jo llegit les notícies i quede clar l'estratègia con la que Isabel Bonich solta aquestes paraules. Això, ja. Vinga, va, o sigui... Estis per ahir, és de veres que la senyora Oltra és per a fer-li un lleig, anem a parlar per a fer-li un lleig a Ximo Puig, no? I aquestes paraules. Bé, això ja des del tripartit Però és de veres que arreglen com vulguin, no? Entre la població sí que se veu, jo penso que el sentit de la població és que Mònica Oltra té molt més de protagonisme que Ximo Puig encara que siga el president. O sigui, la concepció és de... Psicològicament en la societat jo penso que sí, Mònica Oltra està com per davant de Ximo Puig, encara que igual efectes pràctics de com passa la cosa no sigui així, és que se li veu molt més a Mònica Oltra, se maneja molt més, fa més coses. El que passa que també Mònica Oltra és la portaveu del Consell, a banda de ser vicepresidenta, i qui porta la portavocia, evidentment, tal volta està més... Estem en un altre model. Vull dir, parlem de vella i nova política, però jo no considero ni que siga vella ni nova, simplement són uns canvis. Mònica ja no és la líder, és la hiperlíder, és el hiperlideratge, és la seva figura que tot el partit gira entorn a ella, no?
i bé, però vull dir, això no és etern. Les figures s'acaben o decepcionen. Van i venen. I menys en política, no? I menys en política. Jo crec que estem davant d'un hiperlideratge, de que al final les decisions que ella pren o les pren ella soles o les pren en conjunt, sempre el partit és conscient, en aquest cas Compromís, de que la seva figura tira molt per a les eleccions. Aleshores no poden prescindir de la seva opinió o d'ella mateixa. Tant que ha sigut, jo crec que la valedora en el pacte de Compromís en Podemos Sí, ha ha sigut sigut ella. la seva voluntat. I s'ha repetit la votació fins que així la senyora Oltra Vull dir, volia. però que no és mal ni bo, simplement... No, és un sistema. És una... I perquè ella mateixa és un animal polític, no? No, és que me fa gràcia que Pere ja posa cares. No, però les coses que diu Borja, que moltes vegades, que no, sí, que no n'hi ha que... No, jo no vaig a ser fals, diguem que la capacitat que té ara Compromís del número de vots, que Mònica Oltra ha trobat molts votants, està molt clar i que és la líder, ho tenim superclar. L'estratègia de Bonich és per intentar dividir i trencar l'acord del votant i el pacte que n'hi ha, jo crec que això no va... D'així moltes coses, jo penso que des d'ahir no se va trencar, va durar els 4 anys que té que durar, i ja després, quan hi hagi una de les eleccions, ja L'estratègia de Bonich crec que no ha sigut mala, perquè en 6 mesos ha recuperat 180.000 vots. Jo per ara l'estratègia de Bonich me la quedo. Ahí també hi ha una guerra d'edades de vots, no? Entre el que ha augmentat el PP, els que ha perdut Compromís en Podemos, no? Sí, també n'hi ha Sí. estos dies així, si no m'equivoco, ahir o després ahir. Bueno, però les paraules d'Isabel Bonich era d'una xicoteta satisfacció, no? Sí, la veritat és que sí. Haver recuperat 180.000 vots en apenas 6 mesos ha sigut, jo crec que ja ho vas comentar la setmana passada, havia sigut un resultat que... Ja ho veurem dins de 4 anys, si aquests vots eren per a Rajoy i veurem per Isabel Bonich. Bueno, doncs ho sabrem d'ací 4 anys. Ho sabrem. Exacte. Exacte. O abans. Perquè ara... Bueno, abans, o potser tinc d'estar votant. O abans, no ho sé. Escolta, Igual també... era per a Soraya, Els vots eren per a Soraya. A lo millor. Que segura. No seria Exacte, mala... també s'ha parlat molt, i també està No eixint seria molt de mala... Soraya, També està eixint molt de La senyora Oltra és una gran televisiva i a lo millor en la senyora Soraya descobrim també una senyora que sap guanyar-se al públic. Home, és que, clar, a veure que fiques del PP que no sigui corrupte, és que també és així, doncs fiquen Isabel Bonich i ja està. Si no, n'hi ha... Pues bueno, Isabel Bonich, que jo sàpia, no és ninguna corrupta i... No, jo dic, no, que n'hi ha... La senyora Oltra no sé si ix la bandereta catalanista raere o si no ix... Home, jo crec que no, jo crec... No ho sé, sempre ho hem dit, sempre... Jo penso que Compromís és un partit catalanista. A veure, Perdona, però alguna vegada sí que trau... No, nosaltres... Sí que trau la bandereta, el senyor Ribó. Vosaltres mai... Vosaltres sí que sou que si sempre esteu tocant ahí, que si franquista, que si la bandera espanyola, la rejugat, la pató... Sí, vosaltres. Entre corruptes. Que ara, per exemple, avui, a partir de demà, se va cobrar la llei de... Se va cobrar tot la llei d'independència, que vosaltres en 20 anys heu passat de la llei d'independència. I demà, gràcies se va... Gràcies a l'acord del votant i a rescatar persones, se va portar això. Lo que s'ha gastat en les festes del 9 d'octubre, això, els diners que sí. costa 50 vegades... Me vas a dir que vosaltres heu de tenir un copago mateixa dins del Partit Popular, un copago mateixa dins del Partit Popular, que no, que vostè un copago... Això de dir que tots són corruptes, per què? Perquè són 474 casos de corrupció en tota Espanya, 474... I tots els de Compromís són catalanistes, entonces? No, ningú de Compromís és catalanista. Tots els de Compromís són catalanistes? No són catalanistes. Tots o no? A veure, és que al partes final- d'Eixina i les banderetes sempre hi siu, i és una Que cosa. no és així, és igual, sempre igual. Les generalitzacions no són bones, Però- en cap caso, no? Bueno, però el senyor Ribó en la bandereta circula per Facebook... Però si vosaltres sou el partit de la corrupció, el partit de la corrupció, el partit de la Però corrupció. jo no. Ai, jo no ho sé. Tu tens alguna prova? Jo algo he deixat en l'entrada, algo. Jo també. Pues que el fiquen. No, Pues que fiquen el vídeo, fiquen el vídeo. Fiquen el vídeo. Però que on anem? Assenteu-se. Quin vídeo té que posar? Assenteu-se un moment. Vale. Ja vos val. Jo dic que s'està enganxant, no entenc res. Oh, me la veu clavant, però bé. Bueno, jo no m'ho estava creient ja. També, però... Però bueno,
Ha picat. Pero he picado total, ha picado total. Pero inocente. Estaven tots compinxats? Sí. Però inocente total, Bueno, ella era la única que no Ella no ho sabia, Jo crec que tenies la mateixa cara que jo, no? Bueno, Oye, moltes gràcies, per el detall, Has caigut? Uf, però m'ho fa suar, dic, a veure, perquè clar, jo mirava Maria i clar, que eren els dos que no en sabien i s'ho he enganxat ahí, molt grans, perquè me l'heu clavat i bé, em vols tirar cap enrere? Que estàs ahí davant? Uf! Ja passa. Cola. No, vos dic a colat, Vos dic a colat. Ara, senteu-se, vos dic a colat, inocente. El guió era fàcil, s'han dit. Jo te dic corrupte i tu catalaniste. Catalaniste, corrupte, Uf! Mira, Maria. Bueno, sempre és pitjor que el diguen corrupte, No sé com ha cedit. Bueno, la veritat és que me l'ha tragat totalment, Sí que és de veres, Sí que és de veres, Molt bé, Podeu participar al Teatre Faller, No n'hi ha cap problema, El major certamen que n'hi ha, A tot Espanya, al nostre país. Bueno, pues en tant, sí, la inocentada para Alejandro García, sí, si me l'ha tragado totalmente, que sí, que me l'ha menjat totalment. Pues ya no sé si va a colar la próxima noticia que teníem, ¿no? Yo creo que ahora sí que no va a colar, ¿no? ¿La posem o no la posem? Ara veuré que se fica serio. Me pose jo serio, que bueno, que també l'han donat en exclusiva en el dia d'avui a esta casa, que el regidor de Cultura Festiva, Pere Fuset, és el nou integrant de Gran Hermano VIP, del reality. Ahí el tenim, ara ja no cola, veritat, no? Després la Soria. Pues sí, era la inocentada. Tu comentes per si Santi pensava fer algo a l'informatiu, era la inocentada, però bueno, aquestes coses te les tens que prendre en humor. Buf, però no m'ho esperava, No m'ho esperava. I mira que m'estaven dient tot el dia, anem a fer algo. Diu, la veritat se m'havia oblidat. Bueno, pues nada, pues bé. Que me l'ha tragat, Se podeu donar per tal. Bueno, pues sí que arribem ja al final. Maria, moltíssimes gràcies, com sempre. Gràcies a vosaltres per convidar-me. Dilluns que ve no se veurem el següent, si no te pillem en molt de lío. Ella també ha sigut innocent perquè no sabia res. Sí. No, clar, perquè a més hi ha un moment que l'ha mirat a ella I com ja dient, està, tal, i ja quan s'ha usat, però què tenen que posar? Mira, lo vam fer perquè n'hi haguera algú a banda de tu que no sapiguera la... Que no sàpiga la història, no? No. Uno de los dos tenía que tindre un vídeo de l'altre, però ho han dit els dos a la vegada. Jo tinc un vídeo també, pues vale. Clar, però jo lo del vídeo no ho entenia, no? Però què estan dient? Digo, però si en escaleta no tinc cap vídeo, no? Que vaig passant de producció, però bueno, la veritat que està bé. Bueno, Maria, moltíssimes gràcies. David, gràcies. Veiem este dilluns, no el següent. Pere, gràcies. Gràcies. Ja te la tornaré, a tu també, Borja. No, a tu també, perquè a més les ha eixit molt bé. M'ha recordat el debat que tinguérem dels pressupostos. Sí. Però això no va ser no sentada, Quasi se m'enganxen, sí que és de veres. Bé, vosaltres ara sí que sí, se n'anem, tornem demà a partir de les 7 de la vesprada amb moltíssimes més coses. Durant tota aquesta setmana, ja sabeu, estarem amb tots vostès fins a la nit de Cap d'Any, en aquest programa especial presentat per Vicent Alventosa, que l'anem a passar la mar de bé, però demà a les 7 de la vesprada tornem a esta casa a 11 TV. Ara vos deixem en els servicis informatius, després el Parlem de amb Braulio Torralba i després la taula esportiva. Fins demà.